línea. El desert del vapor gran i la plaça nova no hi pot faltar per vostre fracàs demostrar. Moure el parc infantil, quina idea tan pueril! I la imprescindible regeneració a la foguera sense perdó. A on els fiquem, germans? A la foguera! Sempre sí! Empresaris, banquers i bisbes! Bisbes? Collons, aquest sóc jo. Que mal parit, aquest difunt. Veient les urpes aflorar del poble per governar, doncs us hi haureu d'acostumar i a la foguera cremar. A on els fiquem, germans? A la foguera! I la transparència. Masses anys de mangonejar per aconseguir les coses mai canviar. Sense dilacions. A on els fiquem, germans? Passeu dels passaports, en farem fum, que l'Europa meva és l'Europa vostra, si és que hi ha Europes d'algú. Alcaldia, no és producto de compadreo ni de pactos. Em sembla, Ballard, que això va per tu. Ni de acuerdos ni de fuerzas políticas, es el vecino el que elige el alcalde. Y es el alcalde el que quiere que sean los vecinos el alcalde. Porque España es una gran nación. ¡Visca! ¿Y la europea qué? ¿Cómo veus tú eso de la europea, eh? Doncs que...
Fa una nit clara i tranquil·la, hi han els arribant i van omplint totes les tendes de colors i de perfum. El tito digo que tiene que estar al final, ¿no? Y también apoyan la barra.